va haver l'acte de presentació de l'Associació Cultural Jaume I. Eh, aquesta presentació es va fer al local Esbarjo, un local que estava ple, hi havia representants de diverses forces polítiques també representades a l'Ajuntament de Cardeu. La part més important i emotiva de l'acte va ser la presència de Núria Cadenes, un equip de ràdio i televisió que Cardeu va ser, i aquest és el reportatge que us hem preparat. Divendres passat, a les 9 del vespre, va tenir lloc un acte organitzat per l'Associació Cultural Maulets. L'oradora convidada, entre d'altres, va ser Núria Cadenes, militant independentista que va ser posada en llibertat el mes passat després d'estar quatre anys empresonada. El tema central de l'acte va ser la situació actual de les presons espanyoles. Televisió Cardedeu li va fer una entrevista on Núria Cadenes va parlar de la seva estada a la presó i com ho està païnt per una persona de 22 anys, jo també tinc 22 anys, a què vol dir estar 4 anys a la presó des dels 18 anys? La veritat és que és molt dur perquè creixes, creixes d'una manera diferent també. No? I ara, sobretot, ho he notat ara al sortir, no? que et notes Super diferent, ni més gran ni més petita, diferent. És molt dur. Tu, se suposa, dius que no ho saps perquè has estat tancada, però has sigut per... has estat una empresa política. Exacte, home, ja sóc independentista. Vaja, i una altra acusació no hi ha, ni proves, vaja, si no hi ha proves se les inventen. Te ressentit, el respecte de les altres recluses, al ser independentista? Vull dir, el tracte amb els funcionaris ha sigut més dur? Sí, home, és molt diferent. O sigui, allà dins està molt clar el teu paper, que tu ets un hostatge. Si els ajuts d'estat de i a l'estat i utilitzen, doncs si els, si els interessa fotre't canya, et foten canya, doncs comencen, et posen la censura, t'impedeixen veure els amics, t'impedeixen parlar en català, bueno, clar, ets, És molt diferent, clar, que és diferent. I el teu, la teva actitud davant la presó també és diferent, no? perquè és d'enfrontament. De, no deixes que et, que et portin pels canals que et volen dur ells. Llegia els diaris el dia que sorties que deia que tenies pena per, per la gent que s'hi quedava dintre, poder haver sigut el teu suport allà dintre per superar-ho? Doncs sí, bueno, la gent de dins i la gent de fora. El no? que passa és que la gent amb la casa has estat convisquent durant bastant de temps i que has passat moltes coses, buf, veure com tanquen la porta i les deixen allà dintre sabent el que hi ha allà dins, doncs és dur, és molt dur. A mi em van fotre fora en pentes gairebé. Tu vivies allà dintre la presó, eh, per exemple, qualsevol manifestació independentista es cridava llibertat Núria Cadenes, pancartes Núria Cadenes, eh, t'imagines el que pots arribar a ser o, o creus que no? Que... No, la veritat és que no. Però de tota manera, més que Núria Cadenes, o sigui, més que jo, seria el que, el que puc representar en un moment donat. No, no sóc jo, sinó bueno, doncs la joventut independentista en general. Que, quina feina queda per fer? tota, tota, tot queda per fer encara i tot és possible. I com veus tots els darrers moviments, abans de les Olimpiades, de les detencions... Home, aquí l'Estat, com sempre, intenta fer-nos la, fer la punyeta, no? Ara bé, doncs, arrel d'aquestes últimes detencions que hi ha hagut abans de les Olimpiades, jo trobo molt important sota la, la solidaritat que, s'ha han generat, no? Doncs, els, les assemblees eh, de, de suport als detinguts que s'han creat a tots, bueno, a molts pobles, i, bueno, m'ha semblat del, del més positiu que se'n pot treure. Hi ha molta feina per fer encara, sobretot això, vaja, no? Fa pocs dies el president Jordi Pujol deia que a Europa els propers decenis és quasi és impossible que hi hagi independències. En Jordi Pujol es porta bé amb els independentistes, és independentista, no ho és? Qui sap el que és en Jordi Pujol? No ho sé. No ho sé, perquè clar, ell fa el, el joc, com se'n diu, de jugar a la puta i a la Ramoneta, sí. no? I està sempre diu ni sí ni no, ni tot el contrari, sempre juga les cartes que li interessen, el que passa que en té moltes de cartes. Ens el Colom, per l'altra banda, és el més representatiu en teoria de, de la independència. Eh, uh, T'agrada algun líder com l'Àngel Colom i un partit com Esquerra? Psst, uf, jo l'Àngel Colom, <laughs> jo l'únic que en conec d'ell és quan va venir a la presó, i és a les maniobres que han intentat fer després Esquerra Republicana, també de cara als presos, doncs per, per intentar reinsertar-te. No. I, és les, mm -hmm. Evidentment, la imatge que en tinc d'ells, l'opinió que en tinc d'ells, dels líders dels d'esquerra o dels dirigents no és gens positiva evidentment, que... Qui, Però bé. Quina creus que pot ser la solució si és que hi és per arribar a un independentisme de, de Catalunya? Una <laughs> la... solució política o, o, o la solució que tu vulguis vull dir, quina, quina creus? No, la solució bueno, seria anar agafant cotes de poder cada vegada més grans o sigui, crear potser un contrapoder no? que és, i això ho aconsegueix només la gent no ho aconsegueix ni un partit, ni un diputat ni res, ho aconsegueix la gent del poble o sigui, si el poble va dient que doncs ja estem farts és quan, quan anirem fer més coses. I per acabar, qui és la Núria Cadenes després de ser una de les persones més carismàtiques del moviment independentista actual? <laughs> és molt, és molt difícil, és molt difícil, perquè clar, la gent té una imatge de tu que cadascú té la seva imatge particular, no? I clar, la Núria Cadenes és aquesta que està aquí, no és cap altra, no? Bé, bueno, de ja, fet, ha, ha, potser n'hi ha moltes, <laughs> perquè hi, ha, hi haurà tantes Núries Cadenes com persones hi hagin a vegades que pensin en ella, no? Però no sé, fa, fa una mica de respecte, una mica de respecte. Però sobretot això, jo volia deixar clar això, no? que no és la Núria Cadena, sinó doncs, la joventut independentista. No? Que no és, a mi em va tocar aquell moment d'on rebre, no? però li hauria pogut tocar qualsevol.